Soc en Joan Crosas i us convido al Teatre Municipal de Manlleu el dia 7 a 7:15 del vespre a escoltar i veure l'espectacle de cor d'homes, Manel Camp i jo mateix, aquí al Teatre Municipal de Manlleu, al Comte Arnau. Doncs bé, si no l'haguéssiu vist, segur que per la veu ja haguéssiu adivinat qui era, però què tal? Molt bé. Tot bé, no? Engrescadíssims. No pares de fer coses. Des de que m'he jubilat no paro. No, abans tampoc, però bé, es diu que quan et jubiles s'atura tot, però no, en el meu cas no. Molt bé, com ell us diu, doncs es presenta un projecte que pel que jo he pogut llegir i el que m'ha arribat és un espectacle innovador i una cosa digna de veure, no? Sí, us engresquem a tots a venir perquè realment és una cosa totalment nova. Ens vam plantejar al Cor d'Homes, com que celebrem els 20 anys, de fer una cosa especial, dels concerts que fèiem sempre. I a mi se'm va acudir un muntatge que havíem fet amb Manel Camp, patrocinat per l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, es va gravar un disc, durant molt de temps es va fer una gira, que era ja sobre el Comte Arnau, amb textos d'en Segarra, d'en Verdaguer i d'en Maragall, i musicat pel Manel. Aleshores érem ell i jo. I se'm va acudir pensar d'incorporar el Cor d'Homes en el muntatge, de manera que diguem, tota la part musical es pogués ampliar i arranjar pel Cor d'Homes. I jugar el mateix que fèiem, però en comptes de ser en Manel i jo, jugar 3 bandes. O sigui, en Manel igualment, el Cor d'Homes, i jo fent la narració dels poemes. Clar, és que m'imagino que engranar tot això, perquè, si mal no tinc entès, el Cor d'Homes són uns 35 cantaires, més o menys. Sí. Amb tu narrant més el Manel al piano, aquest conglomerat que m'imagino també, suposo que pel Cor d'Homes també és una novetat, no? Poder? Sí, més que res l'estil de música. L'estil de música. Una cosa que no s'ha fet amb cor, que jo sàpiga, i menys en Cor d'Homes, no? Aleshores, el Manel es va encarregar de fer tots els arranjaments per les veus de Cor d'Homes, ell acompanya el piano, el Pere Mateu Xiberta, que és el director actual de Cor d'Homes, és el que dirigeix, diguem, la part musical, i en el meu cas jo faig la narració, que faig de conductor de la música, del cor i dels textos d'aquests 3 poetes romàntics de l'època que van escriure sobre el Comte Arnau. El Comte Arnau és un personatge realment un personatge potent, molt nostrat, un personatge que té moltes clarors i moltes foscors en tota la seva llegenda, no? I és un personatge que realment val la pena abordar i contemplar. És una obra que consta de 3 eixos bàsics, no? Més o menys? Sí, la música, sobretot, bàsicament, que condueix tot l'espectacle, que és la música original d'en Manel, amb els arranjaments, el cor, que representa diferents personatges que van apareixent, com podien ser les veus de la terra, com podien ser el diàleg entre la comtessa i el comte, com la cançó tradicional, i després fan el contrapunt amb el narrador, amb el Comte Arnau, no? Li van, diguem, assetjant, dient per què fas això, per què justifica-ho, digues, explica't. I això és, diguem, el Cor d'Homes, que té un pes específic, l'espectacle brutal. Avui us preguntareu on estem. Doncs res, a tocar el que sempre s'ha conegut com el Teatre Centre. Avui ens trobem al bar La Pianola de Manlleu, també històric, i per tant volem agrair als propietaris que ens han facilitat poder fer l'entrevista, perquè ens semblava dient el ser aquí propera a un teatre que durant molts anys ha estat
tancat, durant molts anys ha estat encallat, però ara doncs, sembla que ja des de fa un temps torna a ressorgir. Val la pena perquè la tradició de teatre a Manlleu sempre ha sigut molt potent i ara en aquest moment, doncs, clar, podrà reeixir perfectament, no? Amb obres, perquè aquesta obra també necessita d'uns espais molt concrets, perquè clar, amb 35 cantaires, les narracions, el piano, sí, clar, necessita una bona... No es pot fer en sales de concert, s'ha de fer amb teatres perquè necessites d'entrada sonoritzar 3 elements importants, que són el piano, tot el cor de 35 homes i la narració, que a vegades va barrejat amb el piano, la narració va sobre el cor, etc. I després llum, també, clar, vull dir, com que el cor en realitat és estàtic, doncs necessites jugar també amb llum i crear els 3 ambients adequats perquè la història pugui anar granant, anar sorgint. Es necessita moltes hores d'assaig per engranar-ho tot i que surti a la perfecció. Sí, realment, el gener va començar el Manel a fer els arranjaments i ens va començar d'enviar les partitures i amb el cor vam començar a treballar. El problema va ser que el cor, esclar, no està acostumat a fer una producció com a tipus puzzle. Clar, ells començaven d'assajar aquest tema i després anàvem a parar l'altre, i entremig què passa, no? I no en tenien res, clar. Sí, m'imagino que havien dit que serem capaços de tot això, no? Sí, fins al dia que van començar ja a enllaçar, va venir el Manel, va començar d'enllaçar totes les parts, no ho van veure clar. I ara estan engrescadíssims, una cosa... Estan molt motivats. Falten pocs dies per aquesta obra. Concretament, com dèiem, tindrà lloc el 7 de juny a 7:15 del vespre, aquí al carrer del Pont, al Teatre Centre, ara Teatre Municipal de Manlleu. Les entrades pràcticament estan exhaurides, per tant, si esteu veient aquest programa, ràpid, mireu perquè queda molt poques entrades lliures i... Entreu a entradesmanlleu.cat. Encara queden cosetes al darrere i a dalt queda l'amfiteatre, però ja s'està omplint. Doncs molt bé, ja ho sabeu, el dissabte dia 7, 7:15, esperem que gaudiu d'aquest espectacle tan original. I ja per acabar, Joan, com deies al principi, treballes gairebé més ara que mai, Quins projectes tens, què estàs fent? Bé, ara el que m'engresca és aquest projecte, sobretot? Sí, perquè això durarà molt temps, ja tenim contractats teatres importants. Altres espais? Ja ho podem dir, ja tenim contractat el Cursal de Manresa, la Sala Gran, i l'Atlàntida, també la Sala Gran, per l'any que ve. O sigui que tenim tot un marge de treball tot aquest any i inclús l'any que ve. I m'imagino que el doblatge també és una de les coses que ja anem sentint, sentint molt. Ara sembla que TV3 s'ha engrescat altra vegada a fer doblatge i m'ha sortit més feina. Bueno, ja està bé. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, molta sort amb aquesta obra del Comte Arnau i res, èxits i a seguir treballant, que al final és el que ens dona vida, oi? Sí, i tant que sí. Ens veiem al Teatre Municipal, No hi falteu, us agradarà moltíssim. I nosaltres ens veiem un altre dia. Per cert, aquest és el programa número 90. 90, Déu-n'hi-do. Vol dir que persones com el Joan han passat ja aquest nombre que per nosaltres és una xifra important. Ens veiem i us agraïm que ens seguiu a les xarxes. Fins a la propera. Adéu-siau. Adéu-siau.